Aquell diumenge s'hi passejava moltíssima gent. I la meva mare i jo ens vàrem anar a fer una fotografia per enviar en el meu pare, que ja era al front. Quan vàrem ser al capdamunt de la Rambla, en ella vàrem començar a sonar les sirenes. I la meva mare em va dir, corre, anem a casa la tia, que venen els avions. Aquells avions varen ser nefastos. Varen quedar moltes de les restes penjades als arbres. La gent va veure què volia dir, en realitat, un bombardeig. L'impacte que va provocar va ser terrible. Arran d'aquest fet hi va haver-hi moltíssima gent que tots els que van poder i que tenien una opció de marxar de Figueres van marxar de Figueres. Quan sabíem que hi havia bombardejos, el primer que fèiem era fugir cap a Vila-sacra. I a Vila-sacra ens feien ajaure allà amb una vorada de ciprés, ens posaven d'això, és les úniques coses que recorda. Figueres, de fet, es pot dir que és la Guernica catalana. Penseu que amb xifres absolutes, per les dades que tenim, és la població que després de Barcelona més morts per bombardejos hi va haver. Això s'explica pel fet que Figueres fou la darrera capital republicana. Penseu que estem parlant dels moments finals de la Guerra Civil a Catalunya i, per tant, per aquí van passar milers i milers de persones per marxar cap a l'exili i, a més, acollia, per dir-ho d'alguna manera, era la seu de tres governs. Es fa difícil parlar d'una xifra. Fins ara ens imaginàvem que, comptant amb les llistes i els registres d'inhumacions dels arxius municipals i comarcal, es podia reconstruir amb una certa facilitat unes xifres fiables. El que passa és que quan hem iniciat la recerca hem vist que les xifres que donaven aquí sovint eren poc fiables. A part d'això, una altra cosa que no tenim constància, que amb d'altres bombardejos provocats al llarg de la guerra, però que no eren aquests moments finals, sí que es tenia, i eren les llistes de ferits. Quan van anar continuant els bombardejos, van decidir, la tia, una de les ties, va decidir d'anar cap a França, perquè a França hi havia tres germans del meu pare. Totes les cunetes estaven plenes de les millor que hi havia a les cases. Hi havia una màquina d'escriure, la trobaves per allà, tirada per allà a les cunetes. I inclús hi havia un cavall mort a la ribera d'allà de la Jonquera, o poder ja més cap al Portús, i la gent barallant-se'n allà per poder menjar una miqueta de carn o poder alimentar-se. El que recordo és que allà on hi ha la caixa actualment avui a la plaça de la Palmera encara cremava. El fet que s'hagi localitzat aquest refugi de la plaça del Gra evidencia que els testimonis de la gent d'època que deien que allà hi havia hagut un refugi molt important, doncs vull dir, era cert, no? El que era difícil era localitzar l'entrada i això. De fet, el refugi aquest de la plaça del Gra va ser dramàticament molt popular perquè hi va caure una bomba dins i va provocar moltes víctimes. D'altres els tenim documentats amb fotografies, el que hi havia hagut a la zona de dalt de la Rambla, per exemple, i més o menys inventariats, però n'hi ha d'altres que havien desaparegut de la memòria i que no els hem pogut reconstruir, o reconstruir, millor dit, conèixer la seva existència fins que hem començat a fer una recerca a partir de testimonis orals. Per exemple, d'aquesta manera ha sortit un refugi que es veu que hi havia per la zona de l'estació. Un primer pas seria fer un inventari d'aquests refugis, no? Saber quants n'hi va haver a partir de testimonis i això, poder veure quina lògica tenia allò que em van dir la defensa passiva, no la defensa civil, davant dels bombardejos.